Rius congelats és una de les imatges que ha deixat l'ona de fred extrem que assota els Estats Units. Les baixes temperatures i la neu han obligat les autoritats a decretar-hi l'estat d'emergència. En temperatures de fins a 40 graus sota zero, es recomana a la població no sortir de casa davant la seriosa amenaça per la salut de les temperatures polars. S'hi han cancel·lat centenars de vols i escoles i comerços romanen tancats. Amb una sensació tèrmica de fins a 60 graus sota zero, l'àrea de Chicago viu un dels dies més freds dels darrers 25 anys.